Vinga, som-hi! Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vèrtex. Després d'una setmaneta de pausa, tornem per comentar un inesperadament esbojarrat Gran Premi d'Hongria, acostumada a ser de les cites més avorridetes, més processionals, fins i tot, del Mundial, però enguany, Déu-n'hi-do, quin Gran Premi hem tingut. Jordi Cobo, què tal? Bona nit. Bona nit, Biel. Hem tingut un gran premi apassionant que ens ha donat 300.000 milions de titulars. Enhorabona, primer de tot, al Deu Pol 97, que ha fet pole position, ja ens ho acaba de dir a través del chat, ha sigut pràcticament instantani. I sí, un gran premi d'Hongria que ens dona per moltes coses. Doncs sí, i les comentarem totes. Esperem no deixar-nos res, perquè tenim molts pals a tocar avui. Ho comentarem amb el Rubén Gómez, que ell també torna de vacances. Rubén, què tal? Bona nit, com anem? Ben tornat. Hola, què tal? Bona nit, boas noites, no sé en quina llengua parlar. Gens d'acord amb el tema que has dit de que Hongria és un GP dolent. Per mi no, ja ho parlarem. Però sí, la cursa de l'any, sens dubte, i amb molts titulars, com ha dit el Cobo. Que és veritat, ara entrarem en matèria, que bé, m'he aventurat a dir que és una cursa tradicionalment processional. Segurament no és veritat, tens raó en això, que el que sí que és veritat que és un circuit poc atractiu a priori, no? Però que després, de tant en tant, hi ha anys que té moltes cosetes. Hi ha curses que valen realment molt la pena. Clar, és que els últims 15 anys hem tingut 4 curses mega històriques a Hongria. La de 2006, 2011, 2015 i 2021. I 2014. Que són 4 que són espectaculars. Sí, clar, de vegades hi ha processions, clar. Però jo crec que tenim més curses molt bones que molt dolentes a Hongria. I també és un circuit que sempre té fama de circuit calorós, de circuit feixuc, en ple estiu, i és habitualment dels últims anys on tenim més sovint pluja, encara que no sigui cursa 100% en pluja. Per exemple, les condicions van ser pràcticament calcades igual que l'any passat. Plou durant el matí, cursa comença en condicions mixtes i ràpidament es canvia a sec. Va ser en aquest sentit molt igualat. Jordi Cobo, és el millor Gran Premi de la temporada fins al moment? Sí, és el millor Gran Premi de la temporada i mira que n'hem tingut bastants que han sigut bastant atractius. Imola va estar molt bé, França va ser un duel interessant també, però jo crec que aquest és el millor que hem viscut de moment en aquest any, i no només per la imprevisibilitat de que no guanyen els de sempre, sinó perquè durant la cursa mateix vam tenir lluites, vam tenir batalles, vam tenir incògnita durant tota la cursa. No sabíem exactament qui guanyaria la cursa fins l'últim revolt pràcticament, perquè teníem tot d'incògnites per tot arreu. Una remuntada de Lewis Hamilton, Max Verstappen fora de contenció, pilots en situacions que dius que fa Latifi sisè, per exemple, després de la primera volta. Jo crec que és el millor Gran Premi d'aquesta temporada i no sé si tindrem algun que sigui d'aquest nivell. Jo m'atreviria a dir que és el millor d'aquesta temporada i de la passada, M'atreviria a dir. Més que Turquia o Itàlia l'any passat. Per mi sí, perquè la victòria de Gasly a Itàlia va ser molt artificial. Va ser... sí, amb la sort que ha tingut també Esteban Ocon, però mai en cap moment hi havia un Hamilton que posava en qüestió la seva victòria. La seva amenaça era Sainz, que va ser una mica com el Vettel d'ahir, però no venia un Hamilton per darrere per qüestionar aquesta victòria. I no vam tenir un duel com el d'Alonso i Hamilton. Per mi és millor aquesta que la d'Itàlia. Turquia va ser molt bona, sí. Està molt bé, Però guanya el de sempre. Aquí hem tingut un guanyador que no esperàvem, un Vettel que tampoc esperàvem, Sainz i Alonso que no, en teoria no anaven a ser protagonistes. El que va passar a la primera volta, en fi, va tenir de tot.
molts ingredients, va tenir moltíssims ingredients. Jo crec que sí que és el millor Gran Premi de la temporada, també n'hem tingut de... És que a veure, realment estem tenint una temporada molt bona. Estem tenint una temporada, per una banda, amb lluita pel títol, això feia molt de temps que no ho vèiem, des del... I entre dos equips. Entre dos equips, és a dir... No és el Hamilton-Rosberg de 2016. Exacte, perquè els Hamilton-Vettel que hem vist tampoc cap es va acabar de decidir Sí, tant. sempre... Estem a Equador del campionat, estem a Equador del campionat, però jo tinc la sensació que tardarem molt a veure campió. En canvi, ara veurem com arrenquem després de l'estiu, perquè els anys que hi havia aquesta lluita Hamilton-Vettel amb Ferrari, era el punt d'inflexió després de l'estiu, era el punt d'inflexió per Mercedes per posar-la directa cap al campionat. Veurem com és enguany. Però bé, com deia, per una banda aquesta lluita pel campionat i per l'altra estem tenint molt bones curses, amb molta acció sobre la pista, ja sigui pel liderat o pel grup mig. I bé, aquí va deixar d'existir aquesta lluita Max Verstappen-Hamilton, però per sort, no sé si el destí o les condicions o el que li vulgueu dir ens va regalar una cursa de persona als dits. Bueno, sort també és la que necessita Max Verstappen i Red Bull últimament, perquè en dos grans premis han vist no eliminada, sinó evaporada tota la distància que havien aconseguit respecte a Mercedes, bàsicament per accidents provocats per pilots de Mercedes. A Silverstone va ser la de Hamilton i aquí ha sigut la de Bottas, que es va convertir en una autèntica bola de demolició, que es van portar per davant tot el que va trobar en la primera frenada, un error bastant infantil de Bottas. No esperàvem grans coses de Bottas en mullat, sabem que no és un dels pilots que més llueixen aquestes circumstàncies, però jo crec que no li recordo un desgavell així mai al finlandès, que va afectar directament el resultat de la cursa i va donar un punt d'inflexió al Mundial, perquè arribem ara a la primera aturada, a la meitat de la temporada, si poguéssim dir-ho, perquè no és exactament la meitat, i Mercedes està per davant. Mercedes està per davant, Hamilton està per davant, m'atreveixo dient que de forma no merescuda pel rendiment propi, sinó per factors externs. Circumstàncies. Sí, sempre diem, no, que Hamilton té un palet de sort, la sort del campió, que a vegades l'ha acompanyat, tot i que el 95% jo crec que és evidentment per talent i per mèrits. Però sí, fins ara ha tingut, en el global, no, ha tingut més sort en aspectes puntuals Hamilton que no pas Max Verstappen. Segurament l'única cursa on s'iguala tot plegat a nivell d'errades o a nivell de mala sort és a Bakú, que a la resta Hamilton, quan té la sortida de pista i molt mullat, pot tornar a pista i... Rubén. S'ha de dir que a Bakú Hamilton fa una errada que no és mala sort, això és una errada. En canvi, lo de Verstappen a Bakú sí que és mala sort. És mala sort, és mala sort. És que és això, la sort de Hamilton diem que és perquè jo no li recordo tantes errades en un sol any, més tenint en compte que Max Verstappen n'ha comès poquíssimes. És a dir, Hamilton ha comès errades a Imola, que es podria haver quedat amb un molt mal resultat de no ser per una bandera vermella molt oportuna. La de Bakú la desaprofita ell, una altra errada. A Hongria fins i tot i que va fer una gran cursa, moltes passades de frenada, molta dificultat per avançar cotxes molt inferiors. La mala classificació a Mònaco també. Sí. Aquest de setmana en general no va tenir rendiment en cap moment a Mònaco. Personalment considero que l'accident a Silverstone també és una errada de la que surt molt afortunat, perquè que el cotxe quedi pràcticament intacte després d'un impacte a 300 km per hora a cops, també té bastanta sort, perquè se li minimitza una possible errada que el podria haver deixat fora de cursa. I en canvi Verstappen, que està sent molt regular i que en les últimes curses els seus mals resultats no tenen res a veure amb el seu rendiment, doncs és el que està fent que de moment tinguem a Hamilton com a líder del Mundial. Sincerament no veig que Hamilton estigui per rendiment propi on està ara, més per aquestes circumstàncies que no pas per rendiment propi del cotxe. Sí, és així. Una temporada... Al final també crec que està bé, que estigui tenint un palet més de mala sort qui té millor rendiment i qui té millor cotxe enguany,
perquè si fos al revés, Verstappen segurament ho tindria molt de cara i bastant encarrilat. Però bé, celebrem que tinguem un Mundial tan obert i tan ajustat, encara que se li hagi donat la volta a la truita en aquestes dues darreres curses. Comencem pel principi, si us sembla, que és per aquesta sortida en què Valtteri Bottas, no sé vosaltres, nois, però a Tarragona, aquells caps de setmana que plou, és molt típic anar doncs, al cinema o a la bolera, no? No? Doncs Valtteri Bottas va triar anar a jugar a bitlles, va triar anar a la bolera i es van dur per davant absolutament tothom, casualment els dos Red Bull, evidentment jo crec que no està fet expressament, però bé, al final qui surt beneficiat és Hamilton perquè surt de la primera curva i mira el retrovisor i el següent que veu és Esteban Ocon, en una sortida en què queden fora de combat fins a 5 pilots, per tant, un quart de la graella. No sé si vosaltres recordeu una sortida tan caòtica la que vam tenir ahir a Hongria. Jo, per exemple, ara tots tenim al cap les imatges de Spa, el 98, amb aquella pluja totalment torrencial en què van quedar fora gairebé tota la graella, no? A la recta antiga, diguéssim, abans del Ruix. Ara bé, això no ho vam viure. Jo personalment no ho vaig viure, vosaltres tampoc. Gent que ens esteu mirant segurament sí. Jo recordi a nivell l'Aitor ho va viure tot des de l'any 1950. A nivell de record, potser parlaríem de Spa el 2012 o 13 és, en l'accident amb Alonso, Grosjean, Hamilton... Kobayashi era o Checo, ara no recordo quin dels dos pilots de Sauber. Grosjean, Alonso, Hamilton. A nivell d'implicats, aquell només en té 4, però clar, és molt més espectacular que el d'ahir. El d'ahir no és tan espectacular, però és molt més, i el de Spa, més efectiu. El de Spa no eren tan contenders per la victòria, perquè Alonso sortia 9è, Hamilton 8è. És que ahir es van eliminar Norris, Pérez i Verstappen, Leclerc també, Bottas. Que eren 4 pilots que podien perfectament guanyar la cursa ahir, amb el que va passar. A mi, de fet, em va recordar molt no algo que ha passat a la Fórmula 1, sí a MotoGP, al Gran Premi de Catalunya del 2019, quan Jorge Lorenzo elimina a Dovizioso, Viñales i Rossi i deixa a Marc Márquez, que era el seu company d'equip, totalment sol. Sí. És el mateix, però amb Hamilton fent una errada monumental per eliminar tota aquesta avantatge. Llavors que Valtteri Bottas, evidentment, no ho ha fet expressament, però és que és una jugada mestra per Mercedes. Jugada mestra, però brutal. És que va eliminar als 3 grans rivals de Hamilton a la cursa ahir. Els 2 Red Bull i Norris, que sempre és un pilot que pesca molt en aquestes curses, que havia sortit molt bé i que podia guanyar el seu primer GP ahir perfectíssimament. I després Stroll es carrega Leclerc, que també era un altre pilot que ho podia fer molt bé. I Ricciardo, que al final va tenir la cursa que va tenir, però si Ricciardo arriba a tenir la sort de no ser tocat per Leclerc, que venia tocat de Stroll, Ricciardo es col·loca segon. També, en aquella era una cursa molt de Ricciardo. Podi bastant potencial per Ricciardo ahir, però clar, és que poses a mirar la llista d'abandons i de baixes a la primera volta i pilots tocats que van haver de canviar mig cotxe o van haver de córrer sense mig cotxe directament i és que fa esgarrifar. És que va quedar fora un Mercedes, els 2 Red Bull, els 2 McLaren i un Ferrari. És que només quedava Hamilton, que es va autoeliminar a la primera volta amb l'entrada a boxes, i Sainz ara en parlarem perquè... i Sainz, que sortia el 15, i per mi és una de les grans decepcions de la cursa, que ara parlarem. Llavors va quedar una cursa molt oberta i l'equip que millor ho ha fet és Alpine, que era dels que quedaven el millor equip que quedava. Jo crec que sí, jo coincideixo amb tot això que ha dit el Rubén, i parlaré més endavant de Sainz, perquè sí, per mi també va ser una decepció, més tenint en compte que, clar, el seu company d'equip Leclerc queda fora en la primera volta i que realment potser podria haver fet alguna cosa, tenint en compte que Ferrari acaba a podi, i clar, és això, és
en temes d'imprevisibilitat ningú sap qui et pot guanyar una cursa d'aquestes, però si els principals candidats queden fora, doncs encara menys, i per això vam tenir el gran premi que vam tenir. No sé si és un cop d'efecte al campionat, perquè evidentment encara les distàncies són molt mínimes, i m'agradaria preguntar-vos també si considereu que les sancions que s'han aplicat tant a Bottas o Stroll són justes, perquè les sancions que s'aplicaran seran el proper Gran Premi, el Gran Premi de Bèlgica, Spa-Francorchamps, amb 5 posicions de penalització en graella, que jo ja dic ara, tenint en compte que Spa-Francorchamps torna a ser un circuit en què el primer revolt és una frenada apurada, un gir de 180 graus i molts cotxes junts, qualsevol cosa d'aquestes es pot tornar a repetir, i si els principals infractors d'aquest Gran Premi han sigut penalitzats només amb 5 posicions, doncs ho trobo una mica broma, realment. El tema de la sanció a Bottas, abans parlàveu de la comparació amb la sortida de Spa 2012, quan Grosjean va fer el que va fer, que va ser una errada monumental, com la de Bottas, de fet no va córrer la següent cursa a Monza. Està clar que va posar en risc la vida d'un pilot, en aquest cas Alonso, i Bottas en cap moment ha posat en perill la vida de ningú. Però clar, amb això estem sancionant la conseqüència, no l'acte. Però realment Bottas ha eliminat a 3 pilots de la cursa, com va fer Grosjean. El tema és que amb Grosjean sí que és cert que va poder passar alguna més greu, i amb Bottas el pilot ha estat en perill. Llavors, per mi se'm queda una mica curta. Però clar, de fet... també Jorge Lorenzo no va passar res. Quan va eliminar 3 pilots a Catalunya, va córrer as i cap sanció. Llavors, se'm pot quedar curta o pot estar bé, però està el precedent de Grosjean. És que em sembla un debat superinteressant, nois, perquè, de fet, aquesta caixa dels trons, no, que és el sistema de sancions de la Fórmula 1, ja la vam obrir en l'últim programa comentant l'accident entre Verstappen i Hamilton al Gran Premi de Silverstone. És el problema de les sancions de la Fórmula 1, no? Que una sanció, com deies tu, Rubén, no? Mesura acte i no les conseqüències. No sé si aquí... Clar, no sé com ho veieu vosaltres. No sé si les sancions s'haurien de tenir més en compte les conseqüències que provoquen altres pilots o ens hem de regir només pels simples actes. Clar, té conseqüències molt grans pel campionat, té conseqüències per molts potencials guanyadors de la cursa, però no deixa de ser, per mi, no és un incident de cursa, està clar que té culpa a Bottas, però bé, hem de tenir en compte que és context, primera volta, no havien donat cap volta emmullat en tot el cap de setmana, a part de la volta d'instal·lació. No ho sé. Jo crec que no per perdre's la cursa Spa-Francorchamps, però potser els 5 llocs potser sí que queden un palet curts. Sortir l'últim. Sí, és que aquí més això de que dieu de si s'ha de sancionar segons l'acte o la conseqüència, evidentment s'ha de sancionar segons l'acte. El problema és que el criteri de sanció dels diferents actes jo el trobo erroni. És que no pot ser que un accident que et fa fora a 3-4 cotxes el sancionis amb això i Antonio Giovinazzi, per passar-se el límit de velocitat al pit lane, li claves un stop and go. Clar. És que aquest és el tema. a mi que m'aclareixin una mica els criteris, perquè és el que dèiem, també una mica fent de resum del que havíem dit fa 2 setmanes. Quan Yuki Tsunoda treu 10 segons de sanció per trepitjar la línia d'entrar al pit lane, Hamilton treu 10 segons també per fer fora un rival, quan Kimi Raikkonen el cap de setmana anterior havia fet fora Sebastian Vettel i posen 20 segons, a mi, que sancionin per l'acte, realment. És a dir, a mi la conseqüència o el que diuen molts de sancionar segons el cotxe, no ho veig, sincerament. Però és que no trobo lògic el criteri de sanció segons l'acte, perquè clar, tothom pot parlar de les conseqüències, però és que si fem un stop and go, que és probablement la pitjor penalització en cursa que li pots fer a un pilot per anar massa ràpid al pit lane, però després fer fora rivals es queda amb 5-10 segons, doncs no ho veig, ho sento.
No, totalment. Crec que en això estem d'acord, no? Que les sancions han de ser pels actes i no per les conseqüències, en un barem únic i clar per tothom, sense establir que si portes millor cotxe has d'estar més sancionat que un altre. Crec que en això estem d'acord, no? Ara bé, segurament té moltes coses a polir el sistema de sancions de la Fórmula 1. Com dèiem, té molt poc sentit que trepitjar una línia blanca pugui ser més sancionable, pugui comportar una sanció major que treure de pista algun altre pilot arruïnant-li la cursa. No? Crec que aquí, no sé, crec que enguany, de fet s'estan posant de manifest bastantes accions on el reglament s'està veient una mica qüestionat, en aquest sentit. I, de fet, si em deixeu ara un moment, que fa molt bé de comentar el Gerard al xat de Twitch, ara repassem més comentaris, però aprofito per l'avinentesa per comentar aquest, que diu que en un context de límit de la despesa s'hauria de replantejar les sancions i els sobrecostos dels accidents. Aquest punt és molt important, el volíem parlar després, però crec que està bé i és interessant comentar-lo ara, que és que Ferrari ha proposat que els causants de les destrosses paguin aquestes. O sigui, és a dir, que, per exemple, ahir Bottas hagués pagat els costos de la reparació, el que costi de McLaren, que Stroll hagués pagat els costos de reparació, en aquest cas Aston Martin hagués pagat els costos de reparació amb l'accident amb Ferrari. Com ho veieu, això? Crec que és una proposta, no sé si tot el cost, bé, si li arruïnes la cursa a part d'un... No només li estàs arruïnant una cursa i uns punts pel campionat, sinó també és un sobrecost econòmic, és més treball a la fàbrica. Com ho veieu? Jo crec que ara mateix a Red Bull li dona igual. I a Leclerc també, o sigui... Sí que em semblaria bé com a gest, però no solucionaria res. Jo crec que sí, és que realment és una mica agafat amb pinces, però ho trobo raonable. Ho trobo raonable en el sentit que quan els pressupostos estan tan limitats pel tema de despeses, vull dir, que un cotxe faci fora un altre cotxe amb molts danys i aquest equip hagi de pagar pels danys comprometent el seu pressupost, més tenint en compte que l'any venint tindrem canvi de reglament, és a dir, els mateixos equips ja estan fent arquitectura econòmica per intentar saber com gestionen els seus recursos econòmics. No em sembla del tot il·lògic, i més tenint en compte que sancions econòmiques a equips ja han existit a la Fórmula 1, i per coses molt menors. En safe release d'un equip a la sortida del pit lane s'ha sancionat a vegades amb multa econòmica per l'equip. Límits de velocitat en entrenaments. Límits de velocitat en entrenaments. És com es funciona. No seria una idea molt descabellada. Sí que és cert que aquí els equips s'hauran de posar d'acord en que, clar, qualsevol accident llavors podran intentar reclamar que m'ho paguin, però no, aquí s'haurà de fer bastanta feina en aquest sentit. No ho trobo del tot descabellat, realment. Crec que se li ha de donar una volta, no? A mirar-ho bé, però sí que és veritat que molts cops quan arruïnes la cursa a un rival surt molt barat, surt massa barat. I bé, doncs pagar part dels costos de reparació no em semblaria una mala opció, no ho sé. O, per exemple, no sé, ara pensant, a principi de temporada cada equip està obligat a dipositar, m'invento, 500.000 d'euros a la FIA, d'acord? Final de temporada, si no has... O sigui, no sé, alguna cosa així com si no has provocat tants incidents... Sí. Exacte, doncs te'l retornen, no ho sé. Per exemple, podria ser un mètode, no ho sé. Jo crec que el reglament és això, des del meu punt de vista. Té algunes esquerdes estructurals, sobretot en l'aplicació de sancions, per fer una mica més just encara aquest esport. Vam viure aquesta primera sortida, en aquest caos absolut, en tot ple de cotxes per l'escapatòria a Hongria. Si et sembla, abans de passar a comentar el següent, Cobo, llegim una mica els comentaris del chat, perquè crec que n'hi ha bastants i val la pena. Sí, i més sobretot en el sentit que comentàvem abans, no? De la bona sort, la mala sort.
ens comentava la Novo Dieva que, bueno, ara ho comentàvem, no? que vam tenir una super segona sortida que podria ser la imatge que recordarem d'aquí a 10 anys. Ara ho comentarem, i tant. Afegeix també que, excepte el Rubén, que ho recordarà tot, esclar, però també ens diuen que HRO, per exemple, ens diu que Verstappen ha tingut 3 zeros per mal de sort aquesta temporada. La Novo Dieva ens apunta que Hamilton sempre ha estat un bon pilot, aquí la sort l'acompanya també. A top hosti, no sé com dir el teu nom estic veient molt malament ens apunta, diu, sense les errades estratègiques de Mercedes Hamilton estaria molt més endavant. Sí, probablement, i si Red Bull hagués tingut una mica de més bona sort, probablement no hagués perdut el liderat. És una mica aquí, estem fent el debat aquest de qui està tenint més bona sort, qui està tenint més mala sort. Jo apunto que sí, Mercedes tampoc ha estat del tot bé, però s'ha de tenir en compte que Mercedes, per exemple, li guanya la cursa a Hamilton a Espanya, al Gran Premi d'Espanya. Això no va dir. És que aquesta cursa la guanya Mercedes, no Hamilton. Clar, exacte. I aquesta cursa, de fet, la d'Hongria, també la guanya Mercedes perquè Hamilton tenia moltes dificultats per avançar amb pneumàtics durs, fan el canvi de pneumàtics amb un ritme infernal. L'única cosa que pot aturar Hamilton és Fernando Alonso, que ara també en parlarem, i la cursa apuntava cap a Hamilton. Sí que és cert que comet una errada Mercedes al no entrar a boxes en la ressortida, però és que Mercedes fa tot el possible per donar-li la victòria a Hamilton i al final, per circumstàncies, no la guanya. Sí, és així. El Gerard també ens apunta, diu que en un context de límit de despesa s'hauria de replantejar les sancions i els sobrecostos dels accidents. La Top ens torna a dir que el reglament està bé, que el problema és que no s'aplica tal com s'especifica, que falta més criteri. Jo crec que sí, que és cert, una mica més de serietat en què considerem sanció i en què no, i com ho fem pagar. És així. Crec que era la Novo Dieva, no?, que comentava aquesta imatge de Hamilton sol a la graella. Certament és el meme de l'any de la Fórmula 1. Sí. Perquè si arrosseguem a la memòria col·lectiva de l'esport aquella sortida vergonyosa absolutament d'Indianàpolis, ja ho diré bé, el 2005, la d'ahir, per circumstàncies totalment diferents, amb un sol pilot a la graella, és del més rocambolesc que he vist jo en un circuit de Fórmula 1. No sé si ho tornarem a veure, però és que un sol pilot a la graella... Això no tornarà a passar. I de fet... És molt fort. I de fet, no entenc per què Hamilton no entra. No sé si Mercedes es pensava que no li podia donar ordres d'equip, perquè tècnicament... En principi no es pot, oi? En principi no, quan és volta de formació, però és que aquella no era volta de formació, era la segona volta de la cursa. Perquè quan tu ja has fet bandera vermella i reinicies la cursa, la volta de formació es compta com la segona. Per això després, si us fixeu bé en la retransmissió, la volta que surt era la tercera, perquè la segona, la que era la segona, va ser la teòrica volta de formació per fer la ressortida. Però tots els equips... Però Jordi, escolta'm, la segona l'arriben a fer sobre l'asfalt darrere el safety car, Però es compta com a volta. Es compta com a volta. El tema aquí... Sí, però vull dir que la segona, és a dir, van fer primera volta, accident, i encara van fer una volta més després darrere el safety car. I després van treure la bandera vermella. Segur? En tot cas... Sí, si us recordeu, pilots com Verstappen passen pel box i quan surt és quan se li desenganxa tot el dashboard. Però llegit el reglament i... Hi ha dos factors. Llegit el reglament, aquella volta no es considera la formació, per tant els equips poden donar instruccions als pilots, i de fet és això el que passa, perquè en tots els team radios que s'han pogut revisar, tots els equips diuen als pilots que endavant, que poden entrar a boxes i de fet que entrin a boxes, excepte Mercedes, que no li diu absolutament res a Lewis Hamilton, tot i que Hamilton per la ràdio en diverses ocasions diu això està sec, com donant a entendre que què fem, entrem o no, i Mercedes al final no li diu res. En tot cas, Sainz és cridat a declarar després de cursa per Team Radio durant aquesta volta, veritat? Com? Després de cursa,
hi ha aquesta imatge, no?, que avui corria per xarxes socials, una entrevista, de fet, amb Will Buxton, de Carlos Sainz, que el mateix Will Buxton el notifica de que està cridat a declarar comissaris justament per un team radio durant aquesta volta abans de la rellançada. Clar, llavors no sé quin context queda tot plegat. És molt rocambolesc. Sí, ara t'ho volia buscar perquè no recordava exactament per quin motiu, no sabia si era això o no, però bé, en definitiva, és un caos absolut el que va passar en la ressortida. En defensa de Mercedes i de Hamilton, diré que és més complicat prendre una decisió anant primer que no anant el 16. I de fet, una regla no escrita és que en cas de dubte no entris a canviar pneumàtics. Continua. Clar, Hamilton o Hamilton o Bono van decidir que no estava clara la situació i continuar, però clar, si Hamilton anés el cinquè, entrava segur, seguríssim. Ara que veies el segon, el tercer, el quart entrant, entra seguríssim, però clar, ell no s'esperava, ell s'esperava probablement que Giovinazzi entrés o que un Ocon o un Fernando Alonso entrés, però no s'esperava que tothom. Clar, ell s'esperava potser hi ha un Giovinazzi o un Ocon que me la fa i em treu 15-20 segons, però ja el pillaré. El que no s'esperava i hagués d'avançar tothom. Aquest és el tema. I segurament també fa molt el fet de... Clar, en aquell moment, si no m'equivoco, anava Ocon segon, veritat? En aquell moment anava Ocon segon, també fa molt que si el tercer veu que el segon ja entra, diu, cap a dins. És a dir, no us estranyi que potser del segon fins al 15è que quedava en aquell moment n'hi hagués algun que anés a continuar, però clar, veus tots els de davant entrant, seré el tonto jo que no entra. Però, evidentment. I com deia Rubén també, Sí, i com deia Rubén també, que deies aquesta norma no escrita que en cas de dubte no entris a canviar pneumàtics, també la norma no escrita també per excel·lència, més endavant vagis, menys has d'arriscar. Bé, o sigui, seguint aquestes dues lògiques, Hamilton va fer el que tocava, no? Perquè no era el que tocava, no? Però crec que tampoc era una decisió tan il·lògica. Quasi guanya la cursa. Sí. Amb aquesta errada monumental està a punt de guanyar la cursa. Sí, és que realment Hamilton era favoritíssim a guanyar en qualsevol circumstància. Mercedes havia anat molt bé durant tot el cap de setmana. Jo crec que hi havia un escenari en el que no era favorit, que ara parlarem, era en el cas de que Sainz passés ràpidament i posés el seu ritme, que era un ritme no tan infernal com el de Hamilton, però sí molt competitiu. Jo crec que Sainz podia haver guanyat la cursa. No va poder avançar aquests cotxes. I clar, De fet, la victòria... O sigui, ahir dèiem, no?, que ahir es deia molt, no?, que la victòria... O sigui, Ocon havia d'agrair la victòria al 90% a Fernando Alonso. No estic d'acord, jo crec que un 50% a Alonso, perquè Alonso evita que Hamilton arribi als líders en les últimes voltes, però també un altre 50% Latifi. Latifi és qui provoca aquell tam monumental que després fa que Ocon i Vettel s'escapin. I després Hamilton hagi d'entrar dues vegades a box perquè no pot avançar sobre pista. Arriba a ser un altre circuit diferent, arriba a no ser l'Hungaroring i arriba a ser un, jo què sé, Spa, un Silverstone. Hamilton guanya la cursa a la meitat. La meitat ja és líder. Sí. Tot i el total despropòsit que van fer en l'estratègia Mercedes. Arriba a passar un altre circuit i Hamilton guanya seguríssim. Jo crec que era el circuit perfecte perquè passés això. Perquè un Mònaco era impossible de fer avançaments. Però un circuit així, que és complicat d'avançar però possible, era el perfecte per tenir una cursa així. Sí. Hamilton endarrere, intentant passar a tothom, que li costés, a Mònaco no podria, tot i ser molt superior. Però aquí li va costar molt. Li va costar molt. De fet, amb pneumàtics
semblants als de Sainz, no va poder avançar-ho. No, és que va haver d'aturar-se Va haver perquè... d'entrar. Sí, és això. I clar, aquí el tema... Ho comentàvem en directe durant tota la cursa, dic... la cursa es decideix a través de l'estratègia, sí o sí. És a dir, ho veiem venir perquè Hamilton se la juga des del principi posant durs, quan sembla que ho tenia tot perdut, aposta per intentar arribar fins al final, quan veu que no hi arriba es torna a aturar, i quan veu que no arriba tampoc es tornarà a aturar per intentar forçar la situació, i gairebé ho aconsegueix, és que acaba en zona de DRS amb Sebastian Vettel. Només perquè veiem la bogeria absoluta que era el seu ritme de cursa. És el que deies tu, Biel, que això a Hungaroring no aconsegueix, en qualsevol altre circuit sí, i clar, aquí escolta, i parlem si voleu ja directament, perquè va ser un dia històric per la Fórmula 1, històric sobretot per un equip, per Alpine, per la victòria d'Ocon i pel paper sensacional, monumental, poseu-li tots els adjectius grandiloquents que pugueu al paper de Fernando Alonso, que si no és per ell vivim una remuntada increïble de Lewis Hamilton, però és que vam viure probablement el millor duel que ens ha donat la Fórmula 1 en l'últim any, i probablement no recordo un duel amb tant nivell des del de Verstappen i Leclerc a Silverstone de fa un parell d'anys. Escolta, em trec el barret per Fernando Alonso perquè... No, aquest és millor. Aquest jo crec que és millor. El tema és que, clar, Hungaroring et deixa això, que et deixa poques zones per avançar. En canvi, Silverstone tenies més circuit per intentar avançaments, més lluita cos a cos, més probabilitats d'anar emparellat, però és que estem parlant de que Fernando Alonso aguanta a un 7 vegades campió del món amb un Mercedes, defensant amb una llauna que és un Alpine, amb pneumàtics més antics i més durs, però és que no podia amb ell, És una actuació magistral d'Alonso. Jo diria que de les seves millors actuacions de la seva carrera esportiva. Molta gent amb la cursa d'Imola de 2005, però és que després de la cursa Alonso va dir que no, i tenia tota la raó. A Imola Schumacher tenia un cotxe 3 dècimes superior, mig segon. És que Hamilton tenia una diferència ja d'un segon amb cotxe, però amb pneumàtics un altre segon. Eren 2 segons de diferència. I no va poder. És que després de l'aturada de Hamilton, que Hamilton estava enganxat a Carlos Sainz, queda molt darrere d'Alonso, però és que li retalla tota la diferència en 5 voltes. Sí. I arriba allà... parlant de... Sí, és que arriba allà que dius, és que se'l farà amb patates, i Sainz també, i tots dèiem, Sainz l'ha cagat, perquè si parava Hamilton ell havia d'intentar parar per intentar tallar l'undercut, perquè sabíem que Hamilton hi arribaria. No, però ja a la que entra Hamilton en aquesta volta li treu 3 segons i Sainz està mort. No, clar, és a dir, tampoc ho podia fer perquè no tenia pneumàtics per fer-ho, però igualment ningú s'espera que Fernando Alonso es planti enmig i digui, si em vols passar, haurà de ser amb les meves condicions, que és el que va fer en les 10 voltes o gairebé 10 voltes que va estar aguantant l'assalt de Lewis Hamilton. Sí, és una classe magistral de com defensar una posició. Està clar que és el mateix que dèiem, Hamilton en un altre circuit hagués guanyat la cursa a la meitat, en un altre circuit Alonso no li dura la posició ni una volta, també, això és veritat, però no, o sigui, va saber aprofitar molt bé el circuit, les característiques, i demostrant que si vols guanyar una posició contra Fernando Alonso fàcil no t'ho posarà. I una lluita molt... Hamilton s'anava queixant per ràdio, cosa que no m'agradava, però segurament fruit dels nervis, que es veia capaç de guanyar la cursa i no hi arribava, no? Però a mi em va semblar una lluita molt... una defensa molt noble, una defensa deixant l'espai suficient, tota l'estona molt a prop, però en cap moment amb la sensació de que hi podia haver un accident. Un duel de pitet, dels que fan afició, sens dubte. Sí, i si tu mires l'onboard d'Alonso, tu dius sembla fàcil el que està fent, són els moviments lògics, però després Sainz va durar una volta. Sí. Amb un cotxe millor. O sigui, no era fàcil.
De fet, Alonso en postcursa, ara no feu dir en quina televisió ho va dir, crec que no era Movistar en aquest cas, de Zon, però deia que Hamilton feia tot el circuit bé excepte l'últim revolt, que l'últim revolt el feia malament, i és el que et dona accés deia, a DAZN, d'acord. L'últim revolt és el que et dona accés a la zona de DRS més llarga del circuit, que comparada amb la de, per exemple, Montmeló, és la meitat. Doncs clar, la resta del circuit, evidentment, és molt, molt difícil avançar, no? Però bé, va jugar molt bé les seves cartes Alonso, i si no hagués estat per ell... Aquesta declaració, una vacilada històrica. Sí, sí. Que només la pot fer ell, perquè és l'únic pilot de la graella. És que si la suba tot. Aviam, o sigui, jo crec que no és... I va dir, cada cursa s'equivocava les 3 últimes curves ahí. Sí. Jo crec que tothom és conscient que, tot i que el respecte existeix entre ells, entre Hamilton i Alonso, evidentment, si pot sabotejar les opcions de Hamilton pel títol, ho farà. Ho va dir, eh? Ho va dir. Va dir. O sigui, va dir... Li va anar bé per Ocon i també per Max. També per Max. És que aviam, s'ha de dir una cosa. Jo crec que Alonso es veu molt encima en Max Verstappen. Un candidat que ve a intentar destronar... Amb Michael, no? Exacte. És una mica és la comparació que estem fent durant tot aquest any, no? Que s'assembla molt la temporada 2006, perquè tenim un talent jove emergent que està intentant lluitar contra un 7 vegades campió del món. És pràcticament la mateixa narrativa, i Alonso s'identifica molt amb Max Verstappen, més enllà, evidentment, de que Alonso no té cap mena de simpatia per res que vingui de Gran Bretanya. Tot i que va córrer per McLaren molts anys, la premsa britànica el tenia crucificat, la mateixa premsa britànica que entronitza Hamilton avui en dia, sap Alonso que si pot fer qualsevol cosa per intentar influenciar aquesta lluita pel campionat sense recórrer a tàctiques perilloses o brutes, ho farà. I per tant no s'ha d'amagar de res. I que segurament la relació Alonso-Hamilton és de respecte, però tampoc són amics. No, exacte, és això. Però és de respecte, que amb el que va ser ja és molt. Sí, ja és molt. Sí. És un competidor, cap i a la fi. És un competidor, no? No pots fer que s'estovi. Sí. Ara dèiem aquest miracle gairebé d'Alonso aguantant Hamilton tantes voltes que va fer que Ocon pogués guanyar el Gran Premi, i no només això, sinó que Hamilton no sumés tants punts i no s'escapés tant de Max al campionat. Però, ostres, nois, o sigui, estem aquí dient que Ocon, si no hagués estat per la lluita de Fernando amb Lewis, no guanya. Si no hagués estat pel tap increïble de Latifi, que aguanta darrere mitja cursa a Tsunoda, Sainz, etc., no guanya tampoc. Escolteu, Ocon va cometre 0 errades, eh? Va fer 70 voltes amb Sebastian Vettel a 1 segon, segon i mig, 2 segons com a molt. No sé si va arribar a 2 segons, de fet, diferència, i no va fer ni una errada, sabent que podia guanyar el primer Gran Premi, que darrere tenia un 4 vegades campió del món, amb més de 50 victòries. Ostres, amb un cotxe que en recta corre molt Aston Martin. Exacte, cursa per emmarcar, és a dir, molt bé, part del mèrit va cap a Latifi i va cap a Fernando Alonso, però és que en té molt també de mèrit Esteban Ocon, perquè és això, ni una passada frenada, ni anar llarg amb algun revolt. És que de fet no va arribar a lluitar ni en paral·lel, per dir-ho així, amb Sebastian Vettel. I mira que ho va provar, Sebastian Vettel tota la cursa darrere, i no. I Esteban Ocon, cursa de 10, primera victòria impecable. Semblava la primera, a nivell de gestió de cursa. Jo crec que la millor manera de guanyar la teva primera cursa és així. D'aquests pilots que... Digues, Rubén, que és que... No, que jo crec que és un pilot que el 90% o 100% del paddock se n'alegra de que hagi guanyat la seva primera cursa. Perquè és un pilot que ha tingut una trajectòria una mica difícil, perquè va arribar a la Fórmula 1 amb molta força, de que havia guanyat a Verstappen a les categories inferiors, ho va petar molt a Force India, després se va quedar sense cotxe, a Renault Ricciardo li va passar la mà per la cara, ara arriba Alonso i també
en 3-4 curses i ja t'està guanyant amb 40 anys i es mereixia una victòria perquè és un pilot de molt de talent i sí, el que deies, 0 errades, amb 4 vegades campió del món com a Sebastian Vettel. Per la ràdio li anaven, segurament li van dient Hamilton is coming i ell no perd els nervis en cap moment. Jo crec també que... Quantes vegades el van veure durant la cursa, Ocon? Jo crec que només el van veure quan estava entrant a la línia de meta. Van passar tantes coses que també demostren una mica que sí, la cursa per ell plàcida no va ser-ho, però va ser una cursa prou madura de no cometre les errades que no havia de fer per emportar-se aquest resultat. Merescudíssim, escolta, perquè esquiva tot el caos de la primera volta, que ja té bastant mèrit de per ser, i manté a ratlla a Sebastian Vettel, manté a ratlla tot un Aston Martin, i en definitiva jo crec que és una actuació que el revaloritza, perquè sí que Alonso, tothom parla d'Alonso, però Ocon segueix per davant en el Mundial, i per tant Bueno, està per davant per la victòria. Sí, la victòria... però està sent regular. Per sensacions... Està sent molt regular. Alonso, que Ocon. Està sent molt regular, que jo crec que és una cosa que tenint aquesta pressió de que et ve Alonso i t'està fent bones actuacions, doncs ja que tingui regularitat ja és un què. Sí. Ara comenten a més, no? Aquí al xat la Novodieva, que diu que li va agradar molt la celebració d'Alonso per anar a l'avantpodi a Esteban Ocon, per celebrar-ho amb tot l'equip. Es nota que és una victòria d'equip, només cal veure la volta tornant a box, no? Aquesta volta d'honor dels dos Alpine fent guàrdia. Bé, va ser maco, no? Ara encetarem, no sé si tenim alguna cosa més a dir d'Ocon, però ara encetarem també capítol Vettel Aston Martin, que físicament va pujar al podi, després per desgràcia va ser desqualificat, ara en parlarem, però és d'aquells podis on segurament excepte Hamilton tothom és d'aquells podis que tothom està content, tothom és feliç. Sí, a Vettel hagués pogut guanyar, però Aston Martin estaven saltant d'alegria. És d'aquests podis molt bonics de veure. I una altra cosa d'Ocon, que ara acabo de reflexionar, és que sembla com el destí, però Valtteri Bottas és el pilot que li va tancar les portes de Mercedes a Esteban Ocon al 2009, al 2020, amb totes aquestes renovacions molt criticades en el nostre entorn. Obert les portes de la seva primera victòria inoblidable a la Fórmula 1, perquè Valtteri Bottas... Sense Valtteri Bottas, Esteban Ocon no hagués guanyat la cursa. No, exacte, sí. El que és la ironia. Pot ser més important que Fernando Alonso i Nicolas Latifi. Figura de Valtteri Bottas. Sí. Bottas és realment qui ens dona la cursa. No l'oblidarem mai. Sí. I mira, no és tan inútil com deies sempre. No l'oblidarem mai, sobretot quan l'any que ve ja no estigui competint, segurament. Però en tot cas... Bueno, ja veurem per quants punts guanya Hamilton aquest Mundial si és gràcies a Bottas. Aquí està una renovació. Jo crec que la renovació ja no depèn del que pugui fer Valtteri Bottas. De fet, Toto Wolff ja comença a apuntar que el seu futur ja està decidit. I mira que Bottas estava fent un bon cap de setmana, Divendres molt bé, a la pole, vale, te la guanya Hamilton, però fa segon per davant de Verstappen, que és el que se l'ha de demanar a Bottas ara, que guanyi a Verstappen, ho va fer. Sí. Però és que a la cursa, una altra vegada, no sé si és un tema mental, que és dolenta, però fa una errada a la sortida i després ho vol guanyar tot a la primera curva. No, sí, és el que comentàvem. No són errades que al final li acaba sortint bé, li acaba beneficiant el seu equip perquè acaba eliminant a rivals directes, però no es tracta d'això tampoc. I crec que Mercedes ho saben, i el propi Valtteri Bottas ho sap. Va desperdiciar el cap de setmana sencer, com has dit tu. Sí.
I no sé si hi haurà renovació o no, jo crec que no, però no dependrà de què vagi fent fora rivals de pista, no ho sé. Ara dèiem, podi amb l'esglaó més alt per Esteban Ocon, el segon físicament hi va pujar Sebastian Vettel, com dèiem, desqualificat després per no complir amb el mínim de benzina al dipòsit, una autèntica llàstima. A més, un podi de justícia poètica, diria jo, no? Un Sebastian Vettel que des d'abans del Gran Premi, des d'abans del divendres, que es va presentar dijous ja amb unes sabates amb la bandera de la comunitat LGTBI, que el porta la mateixa bandera al cas tot el cap de setmana, i que el diumenge, durant l'himne i durant tota la precursa, porta la samarreta també amb la bandera de l'Arc de Sant Martí, que no es vol treure durant l'himne d'Hongria, que això després li suposa un toc d'atenció per part de la FIA. La mascareta, que no es treu al podi tampoc. Tot plegat a Hongria, un país on recentment, per desgràcia i vergonyosament, hi està havent legislació en contra de la comunitat LGTBI. L'ho dit, a mi em sembla de justícia poètica i divina que Sebastian Vettel aconseguís el resultat que va aconseguir i aconseguís pujar al podi, malgrat que després, malauradament, fos desqualificat. Sí, una llàstima de desqualificació, perquè no només pel que ha fet al podi, la mascareta i tal, aquest resultat va tenir el segon lloc a Bakú, però se'l va trobar una mica, però ahir el diumenge va aguantar la pressió juntament amb Ocon. La gestió de la cursa va ser molt bona quan a principi de cursa no es passaven i repassaven Ocon i ell, sinó que estaven com fent de dos ciclistes de pelotó, i una pena. El que va passar amb Vettel està a la part final de la seva trajectòria a Fórmula 1. No sabem quantes oportunitats tindrà de guanyar una última cursa com a pilot. A mi m'agradaria que la guanyés, però ahir era una oportunitat. Era una oportunitat claríssima i realment és el que dius tu, Rubén, que no sabem quantes més en tindrà. Tots aquests pilots que ja estan encarant la fase final de la seva carrera, excepte Lewis Hamilton, que està a Mercedes, si tinguéssim una última victòria, no? Ens agradaria molt tenir un bon resultat final de Vettel, un bon resultat d'Alonso, un bon resultat final de Kimi Raikkonen, tot i que és molt improbable, no? Sí, jo crec que són pilots que ens ho han donat molt al llarg de molt de temps, que s'han fet un lloc en el cor de tots els aficionats de la Fórmula 1, i és una llàstima que al final no s'hagi pogut quedar en aquesta segona posició, perquè realment la va merèixer. Potser fins i tot, si és el que comentàvem abans amb Hamilton, si haguéssim estat a un altre circuit, Vettel hauria tingut moltes més possibilitats de guanyar, fins i tot, i clar, és una mica llàstima, no? Ens esperàvem, no és la primera vegada que s'atura un cotxe just després d'acabar la cursa, però és la primera vegada aquest any que en desqualifiquen a un. Pérez també va guanyar Bakú i acte seguit es va aturar, vam pensar, ostres, espera, això sempre no és una molt bona senyal, però no acostuma a passar res, i ara va passar. Russell ho va fer ahir. Russell ho va fer ahir també. Per tant, sí, són coses que no agraden de veure. En tot cas, de moment són resultats provisionals els d'ahir. Aston Martin ha apel·lat la desqualificació de Vettel. És molt difícil que aconsegueixin readmetre el resultat de Sebastian Vettel, perquè crec que no sé si eren 1,3 litres que faltaven. No són pocs. No són pocs. No sé quins motius esgrimiran per tal d'intentar deixar no res aquesta sanció, però està peluda la cosa. Llàstima d'aquest no podi de Sebastian Vettel. Aquest no podi va acabar en podi al quart de la seva carrera i el segon, diguéssim, des del sofà, o en aquest cas des del restaurant en què estava ahir, per Carlos Sainz,
que aconsegueix el segon podi per Ferrari. Una situació molt similar a Brasil 2019, quan va aconseguir el podi després de la sanció a Hamilton. Tot i així, amb sensació que hagués pogut estar amb alguna cosa més que aquesta tercera posició, el podi de Carlos Sainz. Per mi sí, per mi del programa, per mi era el favorit per guanyar la cursa en el moment en què Hamilton fa l'errada de no entrar a boxes. Sainz és cert que sortia el 15, però a la sortida es posa cinquè. Quart, no? Quart o cinquè, sí. Cinquè, perquè és Ocon, Vettel, Latifi, Tsunoda. Llavors, els cotxes que té davant, especialment Latifi i Tsunoda, els ha de passar, la veritat. Els ha de passar per molt que sigui Hongria, i ahir és on va perdre la cursa, perquè el ritme de Ferrari, tant de Leclerc com de Sainz, després de Mercedes i de Red Bull, i no molt lluny, de fet. És cert que amb durs Hamilton era molt superior, però en la resta de pneumàtics Ferrari estava allà. I a mi la cursa de Sainz, la veritat, quan jo vaig veure que Hamilton es posava últim, a mi em va recordar aquesta cursa en què Jenson Button guanya a Hongria la seva primera victòria sortint el 14. Jo pensava que Sainz podia fer-ho sortint el 15. Però no va poder ser. No, i clar, aquí parlem del ritme de cursa que tenia, si Ferrari potser podria haver-lo ajudat. No sé si Ferrari podria haver fet molta cosa. Sí que és cert que l'error del dissabte penalitza moltíssim. Si Sainz hagués sortit el top 10, s'hagués estalviat aquest caos de la sortida. Sí, no, perquè la cursa se reorganitza moltíssim amb amb la liada de botes. Potser si Sainz fa una bona classificació i queda cinquè, està al meollo. No acaba la cursa. I tant, però aquí el tema era també que no té res a veure. Sí, però és que el tema era aquest, que pilots que sortien des de mitja... És que clar, tot l'aldien a través de Stroll i Bottas. Si tu la posició ideal era la de Ocon, Alonso, sortir 8è, 9è. Exacte. Era l'ideal. Si hagués quedat en una posició així, jo crec que acaba segon després de tot el merder de Bottas i Stroll. Mira també Leclerc, que sortia 7è, que era la posició una mica lògica per Ferrari, i se'l porten per davant. Aquí... Que va ser un diumenge que... Sí, no. En tot cas... difícil de saber el easy... En tot cas, Sainz pot estar content. Pot estar molt content perquè en un cap de setmana que podria haver sigut tràgic, va treure un podi. Amb retard, però va treure. Sí. Content, però a medias. Sí. Contento, però no mucho, no? Podria haver guanyat, la veritat. Podria haver guanyat. I això que a mitja cursa refà ell sobre el monoplaça l'estratègia que li diuen des del box. Sí, entra, diu, no entro, que faré overcut. També la imatge que queda del Sainz de Alonso i Sainz dura una amb un cotxe millor que el de Fernando. També això per mi va ser una mica excepcional. Aquí també es demostra la solera, el saber fer, l'experiència d'Alonso. I que també Alonso, per el nom que té, pot fer coses amb Hamilton que Sainz ara mateix no pot fer o no s'atreveix a fer. Exacte. Va fer un pilotatge molt dur. Sí. Totalment. Dèiem, podi per Sainz, segon podi de la temporada pel Ferrari, tercer de Ferrari, de fet en total, sumant el podi de Leclerc a Silverstone, i per fi, punts de Williams. No només punts de Russell, sinó punts i més punts que Russell de Latifi. 7è i 8è van acabar finalment els Williams, 10 punts en total, 6 per Latifi, 4 per George Russell. Tant que havia costat, i quan puntuen en fan 10. Déu-n'hi-do, això que Latifi va rodar a tercer molta estona, Una cursa de Williams d'aquestes que per fi t'alliberes. A partir d'ara, si Williams torna a estar
crec, és una sensació, que si torna a estar en lluita per sumar algun puntet a la resta del campionat, sense aquesta pressió de sumar-los, seran més tranquils i ho acabaran fent. De fet, estava buscant ara quina va ser l'última vegada que Williams va puntuar amb els dos pilots. Itàlia Va ser- 2018, ho deien ahir xarxes. Exacte. Sí, Itàlia 2018. Stroll i Sirotkin eren? Sí, i estic mirant i tampoc va ser una cursa de caòtica, sinó que va ser per mèrits propis. Sí que va abandonar Ricciardo amb el Red Bull, però ja està, de la resta de favorits van acabar tots. Llavors Crec que va ser de les úniques Q3 que van fer aquell any, també. O sigui, tenien Sí, velocitat. Williams Tenien velocitat aquell cap de setmana. no era tan drama, tan drama No. com és ara. Era quan s'estaven Van acabar apropant a últims l'abisme. de constructors, però tenien un millor cotxe que ara mateix. Era el primer any drama a Williams, després d'una prou Sí, bona però època. no sabien que el pitjor encara no havia arribat. Estava per venir. Ara ho dèiem per aquí el xat, no? El Gerard diu, com la Tifi acabi davant de Russell al Mundial serà un acudit gairebé. Home, doncs sí. Doncs ara mateix Després de tant de temps, sembla tant lo més probable. Sí. Sí, tant temps esperant els punts de Russell i de sobte veus la Tifi rodant tercer dient, ostres, és que encara farà podi la Tifi abans que Russell sumi punts. Realment rocambolesc. De fet, com a anècdota, quan es rellança la cursa després de la bandera vermella, en què Hamilton surt sol a la graella, qui primer surt del box és Russell. No legalment, no regularment, perquè com que hi havia el semàfor en vermell del box encara, que sempre recordeu que s'engega uns segons més tard que el semàfor de la sortida, va aprofitar, que crec que era l'últim box, el de Williams, per avançar uns quants pilots pel costat. Sí. I va sortir primer, no li pertocava sortir primer perquè els cotxes havien d'estar en fila, no? Tal com els hi tocava darrere el semàfor, però va aprofitar per sortir primer i després vam estar com unes quantes voltes sense saber què havia passat, no? Durant mitja volta dèiem, ostres, torna a tenir problemes, ha estat segon i torna a tenir problemes, Russell, no pot ser. Va ser realment estava recuperant les posicions. Realment, quan tu veus que Hamilton és l'únic que surt, però que el primer que surt de boxes és George Russell, jo ho sento, però jo crec que l'Aitor no està aquí per confirmar-nos, però diria que li va patar el cor. I després, quan devia veure tot l'afer de Russell deixant-se avançar, que primer pensàvem, ja està, li ha passat alguna cosa. Ja està, sí. Jo crec que es volia suïcidar. De fet, no descarto que ho hagi fet perquè no està aquí, per tant, ja veurem. I no, molt content per Russell. Russell que es va oferir a ajudar el seu equip, no? Perquè sabia que estava darrere de la Tifi, va demanar que si havien de comprometre la seva cursa per ajudar el seu company d'equip, doncs que ho fessin. No sé si això és una indirecta també cap a Mercedes i Toto Wolff per dir, ei, que jo també sé jugar en equip. Però bé, en definitiva, Russell ha fet un test amb Mercedes avui mateix. Demà el fa. Demà, perdó. Sí. Demà el fa. Per això, veurem aviam si Williams pot recuperar una mica el bon camí. Sí, al final de la imatge que ens quedarem de Russell és aquestes entrevistes post-cursa en què està totalment emocionat, alliberat, d'aquells cops que quan et treus una pressió gran de sobre el primer que et ve és plorera, quan ets conscient que per fi has aconseguit un objectiu, no? I bé, crec que és d'aquestes coses també en què tot el món de la Fórmula 1 doncs, se n'alegra, no? Que per fi arribin aquests primers puntets, no només per Russell, sinó per Latifi, per tant, primers puntets de la temporada per Williams, un equip totalment històric. És alguna cosa més a comentar sobre aquest cap de setmana de Fórmula 1 o passem a comentar Fórmula 3? Passem a comentar Fórmula 3 molt per sobre, perquè sembla que Fórmula 3 ens dona poc a comentar aquest any, perquè tenim un candidat molt clar al títol, que és Dennis Hauger, el noruec, que posa la directa cap al títol, perquè ens falten només 3 grans premis i ja té un avantatge de 63 punts al capdavant de la classificació.
Nova victòria, nou cap de setmana que puja al podi i bé, Duhan, que és el seu més immediat perseguidor, no sembla que necessita un miracle ara mateix per intentar aproximar-se i veurem com tornen després a Spa-Francorchamps. Serà el primer cap de setmana d'acció després d'aquesta aturada d'estiu i ja més enllà d'això acabarem la temporada dintre de poc, així que a Fórmula 3 sembla que potser ens queden un parell de caps de setmana perquè Dennis Hauger confirmi el que ha sigut durant la primera meitat de la temporada. Més enllà d'això, no sé si voleu afegir alguna cosa més de Fórmula 3. No, Dennis que jo Hauger, diria que... la Fórmula 3 anirà a Spa i a Zandvoort, i les dues properes curses que es disputaran. Jo crec que lo lògic és que Hauger surti campió d'allà. Podem tenir campió a principis de setembre. Sí. És algo poc habitual a una categoria del motorsport. Després només quedarà el cap de setmana a Austin, però jo crec que amb la constància que està tenint el noruec, de fet, estic mirant, a les darreres 8 curses ha fet top 5 i està molt bé la temporada que està fent Hauger, que és pilot de la cantera de Red Bull. Sí, una altra perla que té Red Bull per el futur. Sí. No, i simplement a comentar que aquest cap de setmana li va anar de perles que els dos altres guanyadors fossin Matteo Nannini i Guassa, que són el 9è i l'11è classificat al Mundial. I que no, cap dels seus rivals directes tampoc va aconseguir cap gran resultat. Potser Jack Doohan, el màxim perseguidor, un tercer i Catwell un segon, perquè la resta ja cap avall... Vesti era el segon del campionat i ha tingut un cap de setmana molt dolent. Oblidar, sí. En fi, s'està posant cara de campió a Dennis Hauger. Sí, realment ho té molt de cara. Ara dèiem la Fórmula 3, també va córrer a l'Hungaroring les W Series, les Women's Series. Ara dèiem, no? Se li està posant cara de campió a Dennis Hauger. Qui se li està posant cara de campiona, dues cares, són Jamie Chadwick i Alice Powell. 73 punts per Chadwick, 72 per Powell. Quina era la lluita pel títol? Perquè després ja ve Nerea Martí, la valenciana, 37 punts, la meitat de punts. 4 cites en aquest cas quedaran del campionat de les W Series, però ho tenen molt fet per fer-s'ho mà a mà les dues britàniques. I com apuntava el Rubén, si la Fórmula 3 es pot acabar rapidet perquè anirem a Spa-Zandvoort, les W Series potser també, perquè van també aquests dos circuits, també aniran a Circuit of the Americas, als Estats Units, i acabarem la temporada a Mèxic. És a dir, jo crec que octubre ja tindrem campiona de W Series i aviam, se la jugaran entre les dues britàniques. És una llàstima que Belén García no hagi pogut sumar bons resultats en aquesta primera meitat de la temporada, perquè ara mateix està només amb 18 punts i això dificulta molt que es pugui aproximar al top 5, perquè ja amb les poques curses que queda només la segona meitat de la temporada. Veurem, li desitgem tota la sort del món, però bé, en definitiva la lluita està entre les dues britàniques. Una llàstima Belén, que va tenir una gran arrencada a Àustria fregant el podi, però després no ha acabat de trobar-se amb el cotxe. Deixem aquí, de moment, tot el que seria la tertúlia del programa. Teníem un tema apuntat d'actualitat, diguéssim, que era aquesta proposta de Ferrari dels equips costejar els danys provocats en altres monoplaces. Ho hem comentat, per tant, Jordi Cobo, quan portem poc més d'una hora de programa, via lliure per acabar aquest episodi del Vèrtex després del Gran Premi d'Hongria, per fer un quiz que ens has dit que avui tens moltes ganes de fer i que estarà molt bé. Perquè m'han agradat molt les estadístiques, m'han agradat les estadístiques històriques que m'han justificat el quiz d'avui, perquè venim d'un Gran Premi històric, històric es queda curt. És dels grans premis que recordarem durant anys i durant dècades, perquè hem viscut la victòria d'Alpine, hem viscut la victòria d'Esteban Ocon, hem viscut una victòria d'un pilot francès amb un cotxe francès a Hongria. Històric. Biel, vull que em diguis en quina ocasió van viure per última vegada una victòria d'un pilot francès
en un cotxe francès. Olivier Panis, Mónaco 96 amb Ligier, no? Veig molt segur. No n'hi ha hagut cap des d'aleshores, en sèrio? Crec que entre Panis i Gasly no guanya cap francès més. Així és. La victòria d'Olivier Panis amb Ligier va ser la última d'un francès amb un cotxe francès, una victòria històrica en un cap de setmana històric. Recordem, Mónaco 1996 és una cursa que marca un rècord de menys competidors que acaben la cursa, que creuen la línia de meta, amb només 3, els 3 que van acabar al podi. 3 del podi. La resta van abandonar absolutament tots. Eren altres temps, eren temps en els quals podien passar aquestes coses i sí, Olivier Panis, Mónaco 1996 amb un Ligier. Clar, quan tu penses en equips francesos, el primer que et ve a cap és Renault, però recordem que Ligier va ser un equip que durant molts anys va estar a la Fórmula 1, que va sumar diverses victòries i l'última va ser aquesta, l'última victòria d'un cotxe francès abans del retorn de Renault a principis dels anys 2000 amb múltiples victòries i fins i tot amb campionats de la mà de Fernando Alonso. Però... Deixa'm dir un moment, Jordi, per apuntar abans de tancar la pregunta. És al·lucinant la facilitat que tenen els francesos per endur-se curses caòtiques. Així és. Que bé, l'única victòria de Pierre Gasly, l'única victòria de Pierre Gasly és cursa caòtica, la victòria que ara comentàvem d'Olivier Panis és cursa caòtica, la victòria d'Esteban Ocon és cursa caòtica. Sembla que si no és en curses caòtiques els francesos no poden guanyar. I l'anterior és Jean Alesi a Canadà, que també és una mica estrambòtica. Sí. O sigui, les 4 victòries franceses post-Alain Prost són les 4... Jo crec que la més normal és la de Jean Alesi, perquè portava un Ferrari i era molt bon pilot, però també és una mica... va guanyar d'aquella manera. I... Sí, 4 victòries inesperades. Sí. I ara que feies l'esforç de recordar les victòries posteriors, no? Rubén, vull que em diguis, perquè hem viscut una victòria d'un francès amb un cotxe francès. El cotxe francès per excel·lència, com dèiem ara, és Renault. I per tant vull que em diguis quina va ser la primera victòria d'un pilot francès amb l'equip Renault en la història de la Fórmula 1. Supongo que será René Arnoux. No et sabria dir el Gran Premi. Final del 70. Recorda que estic preguntant per victòria d'un francès amb un cotxe francès. La primera... clar, potser no m'has dit Renault. Clar, va. Sí, t'estic dient la primera d'un francès amb Renault. Com? No he entès la pregunta. És a dir... Me preguntes primera victòria d'un francès amb Renault o primera victòria d'un francès amb un cotxe francès a la història? Que pot ser un altre que no sigui Renault. La primera d'un francès amb Renault. És a dir, la primera victòria pràcticament de Renault. Sí. Jo et diria René Arnoux. René Arnoux. Totalment. T'atreviries a dir any? Finals dels 70. Pot ser 79... Perquè Alain Prost arriba a Renault al 81, però René Arnoux guanya curses abans. Jo crec que finals dels 70. Jo em sumo al carro de Rubén. No sé dir el Gran Premi. Jo puc proposar el Gran Premi? Digues Gran Premi. Proposar el Gran Premi de França, no sé l'any, a Dijon? Potser estàs pensant en el Gran Premi aquest de Gilles Villeneuve, René Arnoux i Gilles Villeneuve, però va ser una lluita per la segona posició. O sigui, no va guanyar. No va guanyar? Sí. Va guanyar aquesta lluita per la segona posició, però no va guanyar la cursa. No va guanyar la cursa, segur? René Arnoux no. Aquesta cursa que jo he dit ara mateix de França 79 no la va guanyar René Arnoux. I com estàs tan segur que no la va guanyar? Home, perquè no la va guanyar. Segur? Seguríssim. M'ho estic fent a sobre, eh?
Qui la va guanyar? No ho sé. Perquè estem parlant d'aquest gran premi. Que va guanyar el serà company un d'equip altre de francès, René serà Arnoux. Jacques Lafitte, probablement. Pilota al pal. Et deixo una altra opció. Trick també? Pot Pilot- ser aquest, sí. Pilota al pal, també. És que era una època que havia molts francesos. Només diré, Digues la lletra del nom. la lletra del nom i la lletra del cognom és la mateixa, que és la J. I he de dir una cosa, el nom és compost. Ostres, espera't. Ay, sí, lo tengo. ¿Cómo es deia aquest cabró? Dax, no sé què. Sí, sé qui és, sí. No em surt el nom, ara mateix. M'agrada perquè al llarg de tota aquesta resposta us heu anat apropant inconscientment a la resposta correcta, tot i que al principi no hi estàveu. Heu anat fent deducció inversa. Està molt bé. És el que sempre diem d'anar deduint, que fa el Rubén, no? D'anar deduint. Jack... Una cosa que... Val, per acabar, el nom compost Sí? és la lletra del segon nom. No. Quan jo t'he dit la inicial, t'he dit la inicial del nom. És a dir, la inicial Sí. del nom i del cognom és la mateixa, però el nom La mateixa, sí. és compost. Exacte. És- Exacte, jo dic, el nom compost és J i la segona, o sigui, la lletra del segon nom, del nom compost, quin és? P. E? La P. Jean-Paul... Jo què sé. Es grava. No ho sé, no ho sé. És més, la lletra P és la inicial d'un pilot francès actual de Fórmula 1. Jean-Pierre. Jean-Pierre... Hòstia, no em sona, eh? A mi sí em sona, crec però que- no em surt. El Rubén, quan li digui, segur que dirà clar, aquell. Sí, Era segurament. Minardi. Sí. Aquell. Ui, Jean-Pierre... aquell té doble L. Sí, també. Jean-Pierre... Gel... Jabull? Ja vull Ara. la resposta Jabull. correcta. Així és, Jean-Pierre Jabull, que avui recordem perquè va guanyar per primera vegada una cursa amb Renault, el primer francès que ho aconseguia, efectivament el Gran Premi de França a Dijon, l'any 1979. Us heu anat apropant, heu anat traient trossets de la resposta correcta. És una mica trist que un aconteciment tan històric com la primera victòria de Renault sigui una cursa en la que tothom s'acorda d'un duel en el que no participa el guanyador. No, exacte, i a més és el que tu deies. Hem començat amb René Arnoux, que va ser el protagonista d'aquest duel, amb Gilles Villeneuve, René Arnoux, que anava amb el Renault també, que era el company d'equip de Jean-Pierre Jabouille, però fixa't tu, la cursa no és només històrica per aquest duel, és que és la primera victòria d'un cotxe francès, amb pilot francès, però és la primera victòria d'un cotxe amb motor turbo, per primera vegada en la història de la Que Fórmula 1. sobra a França. A França, amb pneumàtics Michelin, és a dir, pneumàtics francesos, Ostres. motor Renault, evidentment, motor francès, i el combustible era Elf, que era marca francesa. Només faltava que fos el 14 de juliol. Només faltava... Doncs mira, t'ho vaig a buscar perquè ja seria la rehòstia. I que portés un croissant al cockpit. Exacte, sí. És a dir... Que les barres de direcció fossin barres de pa. No, és a dir, el que sí que és verídic és que aquell Gran Premi no es va celebrar amb xampany, tot i que també és molt francès, es va celebrar amb Vichyssoise. Jo et diria que probablement és la meva resposta preferida de totes les que heu tret, perquè tot i que al principi heu anat tocant tecles i faltava afinar, i al final heu acabat trobant tota la resposta correcta. Estic molt content perquè realment ha sigut molt meritori tot el que heu fet. Ha estat bé, ha estat divertit. Aquest domini, el bo de Jean-Pierre Jabouille, va guanyar alguna cursa més?
En va guanyar dues amb Renault. Que, o sigui, és un nom que no em sona, o sigui, no és que no em soni, és que, bueno, jo diria que no em sona, no? No és molt mediàtic, no. Sí, és curiós perquè és una victòria d'un francès amb un Renault, com la que hem viscut aquest cap de setmana, però aquella victòria no es recorda per la seva victòria, es recorda pel duel que van tenir al darrere, Sí, pel segon lloc. i aquí ho recordarem segurament molt pel duel que van tenir entre Hamilton i Alonso. El paral·lelisme és brutal. Sí. Val, sí, m'agrada. Sí, perquè a més és company del guanyador. Sí, sí. Ben tirat. Molt bé, aquest quiz d'avui, Jordi Cobo. Molt interessant. Moltes gràcies. Més interessant que França, però bé. Doncs vinga, va, anem posant punt i final al programa d'avui. Sí. Ara ho deia la Nova Dieva, que diu, per ser un record per tots els Marshalls, aprofitant que parlem d'altres competicions de motor, aquest cap de setmana que va morir un comissari de pista a Brands Hatch, A Brands Hatch, no estic sí. equivocat? Un A Brands voluntari. Hatch. Un voluntari. Aquestes coses que fan veritable llàstima, nois. Però bé, un record també des d'aquí al Vèrtex. Nosaltres, Jordi Cobo, la Fórmula 1 fa descans, fa vacances d'estiu. Nosaltres també les farem. Així és, nosaltres les farem i tornarem aproximadament pels voltants del Gran Premi de Bèlgica a finals d'agost. Encara no podem confirmar si serà la setmana anterior, no sabem si podrem fer prèvia o no, però en tot cas, si ens seguiu a través de xarxes socials us mantindrem informats. Preneu-vos aquestes setmanes també per desconnectar, perquè hem tingut una primera meitat de temporada molt intensa, més de la que ens esperàvem, i la segona té pinta que serà més del mateix, així que recarregueu totes les piles. Hamilton ho farà, Verstappen ho farà, Alonso ho farà, Vettel ho farà, Ocon ho farà, Mazepin és una altra història, però bé, en definitiva, ens veurem d'aquí unes quantes setmanes, aprofiteu l'estiu, que tingueu molt bones vacances. Moltes gràcies, Rubén, per haver tornat just a temps abans de que fem aquesta breu aturada, però bé, està bé tornar a comptar amb tu, i en definitiva, moltíssimes gràcies a tots els que ens heu seguit en directe, com sempre, els que ens estigueu mirant a través de les xarxes socials, a través de YouTube, de Spotify, d'iVox. Us donem una molt forta abraçada i que vagin molt bé aquestes vacances d'agost. Que vagi tot molt bé. Aviat. Fins aviat. Adeu.